cotxó de veritat. Un pal papa per la mano. De molt lluny a veure'ns I a portar-nos a coses perquè tots gaudim. I això és fruit d'haver-se portat bé durant tot un any. Us heu portat bé aquest any? Sí! No us he sentit gaire bé. S'ha portat bé l'Estartit aquest any? Sí! Molt bé! Sí!